Què, com ho votem, això? Molt bé, tio. Sí, no? Anem cap allà. Això... Aquí sembla una tonteria, però no veas. Yo el pechón... Que te cagas, tu. Que t'hi cagues. La realitat és aquesta, Cristian. La realitat és això. Els pals, la motxilla, unes ganes de pujar dalt, de baixar també. De baixar, de fotre's una cervesa al refugi. Sí. Una cervesa d'allà, una guarra amb un got de plàstic, que em sembla que és la millor cervesa que he pres a la vida. Doncs és bona presa. Hi ha molta pedra, la veus aquí? Sí. Bueno, podem botejar per aquí, a la costat, a la dreta, no? Sí, sí. Mira, Per aquí pel jardinet o aquí dalt. Tira endavant. Vinga. Oh, sí, vale, molt bé. Ara per aquí. Vigila, escolta una cosa. Evita tot aquest pedregam que hi ha aquí davant, no sigui que et caigui. No, això no, aquí, s'ha d'anar cap aquí. Vale, tira. Ara, compte que aquí hi ha pedres sueltes. Vale, ja estic... Espera que te la col·loco bé. No, tranquil, ja la vigilo. Tira. Evita tot aquest sostre de pedres. Ja, no, ara tiro cap aquí. Es supera bé? Sí, mira, aquí hi ha la fita. Vale. És per aquí. Sí, que supera bé. Sí, anem molt bé. Un puja molt ràpid, això, per això. Collons. Pujat. Hòstia, tio. Cagant hòsties. Tira amunt. Mira tot el bebetxón que hem fotut. Guapo. Fot-li, va. Hòstia, compte, que Ojo, està gelat, això, Està gelat. Buh! Ves per la pedra, agafa't a la pedra. Puja per aquí, Vale, ho veig. Estàs. Vale, molt bé. All right, hòstia, Hi ha la canal aquí dintre, no? Sí. Hi ha neu? Una mica. Una mica puta, no? Una mica putilla està el tema. Bueno, pues ja ho mirarem. Salta la conquesta. Pots saltar? A veure, aquí no hi ha neu, No? És aquí. A dalt. Aquí davant hi ha un coll que sempre hi ha molta neu, que sí? Sí, aquí sí. Clava la neu. La pots agafar la neu, Cristian. Està ben dur, això, Està ben dur, tio. Bueno, ja superes això. Aquí hi ha un ressalt una mica puta, A on? Aquí. Ah, bueno. Vigila fotre el peu, que jo he quedat travat amb la conquesta, És que mira això, Joan, Mira quin gel, Sí, tio. tu. Tio, puja que estic en una situació precària. Mira com baixa això, tu. Hòstia. No te'l miris, agafaràs en canguelo, tu. Què va, home? Va, tira. No tinc vertigen. No, però, hòstia. Home, no. Sí. Confia més en la pedra. Confia més en la pedra, tio. No, ja. Sí, Res de... I els peus menys, El gel per als cubates. Espera, que surti d'aquí perquè tu no pots entrar. Sí que puc entrar. Sí? Però és que estaràs precari. Bueno. Hòstia, que encara falta bastant, tio.
Aquesta punxa aquí dalt. Aquesta punxa. Vine cap aquí, vine. Cristian, que et pengi. Ah, sí. Ojo, que aquí hi ha una hòstia de colló, Ja ho sé, ja. Vols que t'ajudi? Ara ja està bé, això? Vull dir que... Pal t'emprenya, no? Sí, perquè... Ja veus. Agafa't bé a la presa, Així, molt bé, vinga. A poc. Buscant una altra ara, segura, al costat. Aquí, aquestes d'aquí, a la cantonada. Vale, molt bé, Cristian. Pots? O et vinc a ajudar? Ojo, no facis sobreesforços, No, és que m'he clavat el genoll. Ojo aquí. Ara, amb la pedra. Cristian, que ets un jabato! No ho tenia clara, Ets un jabato. Cuidao, Cristian. No, puja cap aquí. Vine cap aquí. Te aguanta. Això. Això és una agulla, tio. Pots o què? Ojo aquí, No pots... Així, ves superant-ho així, Jo tiro cap enrere. I aquí pots entrar, veus? Pots entrar bé. Vale? Ojo, descansa ara aquí, descansa. Hòstia, Joan, has passat putes. No, home, no, però està sa això, vull dir que, tio... Sí. És collonut, tu. Hòstia, macho. Bé, ara sí. Hem passat el susto. Ja ho he dit tot. Em sembla que... Cristian, com està el prèssic? Tio, la pujada per la canal ha sigut el d'Hortago, Hòstia. Hi ha hagut un moment que les he passat putes, Però bueno, a poc, i anar fent. Sí, home. Sí. Què és? Aquest és un Garmin també, no? Un Garmin. Jo també el tinc. No, però un Garmin, un Vista XC. Aquest és més bo que el meu, ho veig, Sí, que és un traçat que ens ha de marcar una ruta de retornada a Vallferrera. Aviam com es comporta, perquè l'agulla... Perquè potser te'n van a Andorra. Bueno, anem a buscar si trobem la canya. Cristian, li trobarem? Trobarem la canya? Comença a treure pedres. Ojo, no et fotis mal, La veus? No, continua. Hòstia puta, t'ha ajudat una porno. No, home, no, porno no. No. Porno troglodita, perquè no... No, però no t'agafo el cul, t'agafo les cames, tio. Ja. Ojo, Mítala! Bravo! Bravo! Inglés! Som Corte Inglés! Bravo! Vale! T'estima de mi, tio, o què? Hòstia, Atenció, souvenir de la pica! Agafa-la, Cristian. Son toro sentado.
tenen depressió és que estan com els jefes, que Clar, tothom està els clar. porta així, aquests potser sí. Bueno, i que hi ha gent Ja, que ja. no sap fotre res, tampoc. Clar, bueno, Només sap sí. treballar. però la qüestió és que jo, quan me jubili, jo tinc 3 coses preparades. Aprendre a pintar, perquè sempre m'ha agradat dibuixar, pintar. Aprendre un idioma i aprendre un instrument musical. Hòstia, doncs I Déu-n'hi-do, estaré ocupat i estaré feliç. Jo depressió de què? Però es van complicar les coses, la meva dona va posar molt malalta, em vaig encarregar, a casa venien una noia a fer les coses i vaig dir no, jo no vull noia, jo això li Faré fot jo. una patada i està fet i tinc temps per fer de tot. Clar, ja, I diu, sí, ja veuràs, jo... No, jo Vagin al darrere. ho vaig fer. I a més d'això, faig bicicleta, cada dia bicicleta, cada dia. El meu exercici és des de casa, des del Poblenou, pel litoral, tot Sí, i anar a Montjuïc, Déu-n'hi-do. però pujar al castell, Ah, sí, amb bicicleta? en bicicleta. Collons. Donar la volta al castell i baixar, això cada dia. I una hora me la reservo per fer una mica de natació, molt poquet, que és prendre el sol. Una hora. Bueno, Déu-n'hi-do ja, doncs. A la tarda, fer el dinar, quan s'ha acabat tot, fer una migdiada i a la tarda una excursió urbana. Amb això de l'Ajuntament? No, Ah, te la fas tu, te la muntes tu. Tot sol, jo no, pràcticament no tinc relació amb ningú. Aquest és, podria dir que és el meu nebot. És una mica complex, sí. Doncs aquest és el meu nebot. Com nosaltres dos. Sí, Perquè és una... No? Sí. Som polítics. si no saps què, és igual. Sí. O sigui que estic completament aquí. Els dies de festa, a fer això. La setmana passada vaig anar a la Mola, l'altre al Puigmal, l'altre... I sempre fent coses, no? Sí, Ja que tens sempre Sí. bellugar-se.